Som els del municipalisme. Som els que hem demostrat que sabem fer les coses d'una altra manera, els que avancem pas a pas i amb la brúixola sempre a la vista. Som els que sabem que els problemes i conflictes són més fàcils d'entendre i de resoldre quan tenen a veure amb allò que coneixem de prop. L'àmbit municipal, el nostre poble, els nostres barris, el nostre lloc de treball, la nostra vida quotidiana. Perquè com fa anys ens van ensenyar les feministes, la revolució també és una cosa quotidiana. El que és personal és polític. I per això mateix, som els que diem que l'eix social i l'eix nacional són indestriables, perquè sense cohesió social no hi ha nació possible i sense sentiment de pertinença no hi ha solidaritats a les quals apel·lar. La nació i la redistribució són dues cares de la mateixa moneda, no n'hi pot haver una sense l'altra. Som els que fem autocrítica i ens hem adonat que el 9-N no va ser una victòria, sinó que en el millor dels casos vam empatar, que no som prou i que la independència no és prou atractiva per qui té problemes materials immediats. Som els qui pensem que la resposta hauria de ser situar aquests problemes en primer pla, buscar-hi solucions. Som els que afrontem aquestes municipals com una oportunitat d'or per guanyar-nos la confiança de totes aquelles persones que no entenen que parlem de referèndums, mentre patim la crisi econòmica més brutal des del crac del 29. I per això recordem altra vegada que som els que hem cridat que volem un habitatge digne i ens hem compromès a aconseguir-ho, desobeint lleis injustes. Que som els que volem educar els nostres fills i filles en una escola que sigui pública i de qualitat. Que som la lluita contra la precarietat i per un treball digne.